S'acaba ja la campanya electoral i vull compartir l'orgull que sento per haver participat en aquesta campanya que han fet possible milers de persones, gairebé sense recursos, però amb una generositat i amb un compromís increïble que jo feia molt de temps que no veia. Estem demostrant ja que sí que es pot i hem fet que una candidatura ciutadana en molt poc temps s'hagi visualitzat com l'alternativa i sobretot com la il·lusió de canvi possible a la ciutat de Barcelona. Les enquestes estan molt igualades i tot diu que el proper 24 de maig cada vot serà fonamental per decidir si Barcelona té un alcalde de sempre, d'un partit corrupte com Convergència i Unió, que fa retallades, que privatitza serveis bàsics, o si té una alcaldessa d'una candidatura ciutadana protagonitzada per milers de persones que volen demostrar que una altra política és possible. Només pot sortir un alcalde o una alcaldessa i per això cada vot serà fonamental. Només si som la llista més votada podrem governar Barcelona.